esperaré que la fiesta nunca se acabe. Alegría, colores y trajes. Estamos en carnavales. Que no pare el ritmo, días de fiesta. Ja ho hem dit, que quan és moment de saludar el nostre company Adrià Requesens per parlar de carnaval passen moltes coses, com per exemple que canvia la sintonia, i ara em deien per aquí, pel canal intern de comunicació, no, veus que parlem de carnaval, que la disfressa d'or, que l'Adrià ahir s'ho va passar a pipa, a més van tenir allí la Bego Floria comentant la jugada i tot l'equip de Ràdio Ciutat de Tarragona fent un directe. Vaja, Adrià Requesens, bona tarda. Bona tarda, Edu. Us ho vau passar, vaja, no hi ha paraules per descriure com us ho vau passar. Doncs sí, va ser una nit molt emocionant, una gala carregada de llum, de color, de molt de nivell, un any més amb el Carnaval de Tarragona, amb aquesta gala disfressadora en què, com deies, la comparsa Disc 45 es proclamava doncs, la guanyadora d'aquesta gala disfressador 2020 de Tarragona, en un esdeveniment amb gairebé 4.000 persones, com apuntaves, d'arreu del territori, no només de Tarragona ciutat, a la Tarraco Arena Plaça, i una gala, una nit, també de molta emoció. Ara els nostres companys, els nostres convidats, així ens ho destacaran. Passo a saludar-los. D'una banda tenim per part de la comparsa guanyadora Disc 45 la Marina Garcia, l'Adrián Villacreces i la Paula Garrido. Benvinguts. Hola, bona tarda. I felicitats novament per aquest premi. Gràcies. I d'altra banda tenim a la comparsa Aerodance, que va quedar a segona posició, i ens acompanyen la Cristina Folk i el Javier Palacios. Benvinguts i felicitats també. Bona tarda. I bueno, abans que tot, presentem, si us sembla, amb les vostres comparses, els oients que ens escolten d'arreu del territori, la trajectòria una mica de les vostres comparses. Comencem per Disc 45. Bueno, som una comparsa que portem molts anys al món del carnaval. Quasi som de les més antigues, podem dir, i estem molt contents de la feina que estem fent any rere any. Mm-hmm. Quants membres sou actualment? Uns 90. Molt bé. I per aquest altre cantó? Perquè es dona la peculiaritat de que les dues comparses són del barri de Sant Salvador. Aerodance, vosaltres, la vostra trajectòria. Bueno, nosaltres som una comparsa també que portem, bueno, aquest any de fet fem 25 anys. La nostra comparsa es composa en aquest any en concret d'uns 70 components i, bueno, simplement això, el que deies, que estem molt contents de que el premi sigui tot cap al barri. Mm-hmm. Parlem de les temàtiques que us han portat a fer-vos guanyadors per part de Disc 45 i per part d'Aerodance. Vosaltres vau portar aquesta temàtica tailandesa, no? La llegenda de Siam. Superguai, la llegenda de Siam. Com vam dir ahir, que va triomfar la TAP. Estem supercontents, ha sigut un treball molt dur però molt satisfactori perquè ens ha agradat molt apropar-nos a aquesta cultura, conèixer aquesta cultura, perquè és superrica en teles, en maquillatges, en lluentors, impressionant. Ha sigut impressionant treballar aquesta temàtica, estem molt contents. Per què us vau decantar per aquesta temàtica, per aquesta disfressa? Mira, això va ser el Daniel Baelo, que és el president de la comparsa i el dissenyador del tratge. Ho tenia molt clar des de l'any passat, abans d'acabar l'any passat ho tenia superclar perquè li encanta tot aquest món de Tailàndia i vam apostar tots, ho vam veure tots. Quan va dir, Tailàndia, perfecte, endavant. A més, veiem diversos elements que eren identificatius, com el Buda, l'elefant. Expliqueu-nos una mica tant l'estructura com també la disfressa, els colors, les teles, els teixits, els materials. Bueno, fem entre tot, no? Sí. L'estructura, a veure, es veu superclar que hi ha un elefant enorme al davant, que és impressionant, davant al darrere de la Paula, que està fet de pòrex, vale? Les figures no pesen, no pesen gaire, no passaven gaire, el Buda és espectacular també, no pesa gaire, els dos lleons, que és l'entrada, que fan l'entrada a tots els temples thais, i els Budas com a element principal, no, de la cultura thai, que és espectacular, ha quedat molt bé. Què direm naltros? Però bueno, és que... No, clar, si no... I els tratges en si, tot ho feu vosaltres? Perquè, clar, vist des de prop, es veu tota la pareria... Tot. Disc 45 és una comparsa que treballa amb la gent de la comparsa. És la pròpia gent de la comparsa la que fa, dissenya, es trenca el cap per treure tot. A més, aquest any hi ha hagut una implicació brutal. O sigui, ha vingut moltíssima gent de la comparsa a ajudar-nos i el local donava goig. Cada tarda estava ple de gent. I d'altra banda, la comparsa Aerodance amb aquesta post-apocalíptic, no? Després de l'apocalipsis, la temàtica que heu triat vosaltres per enguany. Bueno, nosaltres vam escollir aquesta temàtica principalment perquè sempre ens agrada com buscar un toc que no sigui tan carnaval, potser, no? Que sigui com diferent a lo habitual que veiem,
i volíem trencar una mica aquests cànons. Llavors la temàtica és una temàtica que teníem temps també fa pensada i vam voler apostar per això, per alguna cosa diferent. Explica'm-nos una mica en què consistia. Bueno, realment és un escenari apocalíptic, no? El que dèiem és com el que seria després del món si hi hagués un apocalipsis. I vam voler interpretar això, no? Com una deessa, com una gran... una gran presidenta, per dir-ho d'alguna manera, que està per damunt de la resta i després estan com els que sobreviuen, no? El que queda després d'aquesta apocalipsis. Sí, molt bé. Va ser una nit molt emocional, com la recordeu? Ja és un dels primers grans actes del carnaval? Jo no la recordo gaire, la veritat. No, molt emocionant. La veritat és que no m'ho esperava. I, bueno, estava amb la Cris i jo un al costat de l'altre i primer, clar, vaig veure córrer la seva comparsa i li vaig començar a dir, Cris, corre, corre. I ella, què passa? I jo, que corris. I ja després... quan la presentadora li va preguntar a la disfressadora de l'any passat quin color t'ha agradat més del tratge, guanyador, i va dir turquesa. Me vaig girar, el cap per un costat, per l'altre costat, i me van dir, que ets tu, que ets tu. Vaig veure córrer tots els meus i allí hi ha explosió. És que estarem d'acord, suposo, que el moment... d'enguany, jo li vaig felicitar ahir al director artístic, sí. El moment d'enguany de fer el premi ha sigut molt emocionant. Sí. S'ha fet d'una manera molt emocionant. Sí, li ha agradat aquest canvi. Per que... les disfresses d'or, jo no em vaig donar compte, com jo, la tampoc. Paula. Jo és que no em vaig adonar. De quin canvi parlem? A veure, pels que no els hi érem anys... a la Tarra Corena Plaça i no sabem com es feien d'altres clar. Edicions. Qualsevol concurs, quan es proclamen els guanyadors, s'escolta per veu. Comparsa disc 45, no? Sí, exacte. Estàvem acostumats així. I enguany sí que veiem gent pujar a l'escenari, però nosaltres, per exemple, que fèiem les retransmissions, vam quedar una mica sobtats, no sabíem quines comparses havien guanyat. I es veu que sortien els logos a pantalla. Sí. No? Sí, era, estava tot preparat realment perquè l'organització va fer preparar un sobre a cada comparsa, sí. Un sobre individual amb el logo de la comparsa, llavors vam sortir els ballarins, vam desfilar tots els que acompanyàvem a les disfresses d'or, vam sortir a l'escenari, vam baixar baix amb la persona que portava el sobre i llavors així després sortia les disfresses d'or a l'escenari i no veien quin era el guanyador fins que es projectava a les dues pantalles i nosaltres estàvem avisats que la comparsa que guanyés segon o primer premi, havia d'anar corrents cap a l'escenari per felicitar a la seva disfressa d'or. I crec que ha sigut un moment... El primer any aquest canvi ens va deixar una mica desconcertats. Enguany, l'any que ve canviarà un altre cop, o sigui que... És qüestió de sorprendre. Ahir teníem ocasió també de parlar amb tu, Cristina. Eren moments molt emocionants, no? Sí, bueno, de fet, vas venir, em vas estirar del braç. Et vaig raptar. Perquè jo acabava de sortir i estava allà amb tota la meva gent que encara no m'ho creia i em vas agafar del braç, em vas començar a estirar i dic, bueno, adeu, marxo, i els vaig deixar allí. Però sí, estava molt contenta, estava molt nerviosa. De fet, és que no m'ho creia. És que, com diu la Paula, és que estàvem a l'escenari, van fer aquest sistema nou, nosaltres no vèiem les pantalles, les disfresses, i era, doncs, teníem que veure la nostra gent. Però és que no, jo no m'ho esperava, i no estava pendent de la meva gent, la veritat. Estàvem ballant, estàvem parlant les disfresses, estàvem rient, i quan ella em va començar a dir, Cris, corre, i el Judit, la disfressa de la Peralta, també m'ho estava dient, i va ser com, què eres tu? I llavors va ser quan vaig veure una de les calves córrer com una boja pel mig de la passarel·la i ja vaig dir, sí, soy jo. A les imatges es veu que estic en plan, soy jo. En xoc, eh? Molt bé, sempre destaquem també la importància de l'esforç econòmic que feu les comparses. Per fer-nos una idea, les disfresses de cadascuna de les vostres comparses enguany en quina xifra ronda? La disfressa d'or no l'hem calculat perquè teníem molt clar que volíem fer un element potent. Sí. Molt potent, perquè la comparsa havia de tornar a tindre el seu lloc a la disfressa d'or i era impressionant tornar amb aquesta temàtica a la disfressa d'or i vam dir, hem de portar tot el millor que tenim. I hem arriscat molt, ha sortit superbé i la veritat que no tenim encara un cos de la disfressa d'or ben bé clara, però tampoc ha sortit molt cara. I el tret individual de cada comparsa? El tratge individual, això ho sap elles que porten els diners. Ui, aquí hi ha la part de tresoreria total, i administració. Total, que engloba tot, són uns 300 euros. Ja després, pues,
fem particions entre el que va per teles, pedres, etc., el que cobra la modista i després el gorro. Més o menys, Edu, els 300 euros és la mitja que les diverses comparses ens van dient. No sé si vosaltres també en aquest cas o... Sí. Bueno, en aquest cas sí, més o menys el comparser paga més o menys això, 300 euros. Has vist, Edu? Com s'organitzen les comparses a l'hora de treballar en tants àmbits? Al final, clar, veiem el carnaval com una sola festa, però dintre del carnaval hi ha molts dies, hi ha moltes jornades, i després això suposo que també acaba comportant moltes comissions, no?, de treball o encarregats i encarregades de cada una d'aquestes. Sí. És difícil la gestió en el dia a dia, de posar molt ordre? El carnaval és una feina més. O sigui, sí, nosaltres a vegades que compartim el local i amb les dones, que som tres comparses, sempre ens veiem a la cafeteria del costat o fent un cigarro baix o xerrem, i és que sempre tenim els mateixos problemes i sempre estem les mateixes cares, en realitat. O sigui, sempre estem allí i és com, bueno, pues mi vida és anar a treballar, que és on tots tenim una feina de veritat, i després anar a treballar al que és el local. De 8 a 3 a l'oficina, de 3 a 10 o a 11 o a 12 al local. I això durant quant de temps? I les nits del cap de setmana. I quant de temps aquest ritme? El ritme a tope, almenys nosaltres, doncs, 3 setmanes abans. Naltros més. Naltros més. Naltros el ritme a tope el portem ja des d'abans de Nadal. Sí. Sí, perquè si no arribàvem. Però més o menys sempre s'acaba un carnaval i ja està treballant pel següent, no? Sí, i pensant, sí, i ideant. No sé si heu tingut ocasió ja de veure fotos o vídeos de les altres comparses per poder comentar una mica el nivell d'enguany, que sempre cada vegada és més alt. Jo alguna cosa he vist, no molt, perquè no... Bueno, encara no he tingut temps, eh? Fotos i whatsapps i de tot, però sí, alguna coseta sí que he vist. A més, el nivell està superalt, sí. I la rua està per veure. Sí, és un altre món, sí, completament diferent. Clar, aclarim per als oients que no ho coneguin, en el cas de Tarragona. Jo és que ara mateix, vull dir, estic... Sort que hi ha l'Adrià aquí, que va conduint l'assumpte, perquè si no aniria perdudíssim. La disfressa d'or no l'he vist mai. Uh-huh. Molt malament. No, accepto totes les... els companys de Ràdio Ciutat de Tarragona que no m'hi han convidat. No. Però és una cosa pendent que tinc, que és la disfressa d'or, a veure tota aquesta supergala que han presumit tant els tarragonins i tarragonines, i la rua, sí, la rua de carnaval, pròpiament ja del dissabte a la nit, aquesta sí que l'he vist, i és, vaja, jo diria que de les, no de referència, de les que causen fins i tot una mica d'enveja per moltes poblacions del Camp de Tarragona. Són dos concursos. En el cas de la disfressa d'or participen 15 comparses, en el cas del concurs de comparses sí que participen a totes, que enguany seran gairebé 30. No sé si en aquest sentit veieu o més importància una que l'altra, o quina us la preneu més? Déu-n'hi-do, és impressionant quan diem les xifres. Jo crec que tenen la mateixa importància. Abans tenen més importància la rua, sí. Crec que estem d'acord, però ara ja tenen la mateixa importància, perquè la disfressa d'or té un nivell espectacular i va creixent, i ha de continuar així. I si hi hagués més suport, creixeria més. Mm-hmm. Molt més. A vegades... Si hi hagués més suport? No hi ha el suport de tothom, de totes les parts implicades en la celebració del carnaval? Econòmic, no? Suport econòmic. És crec que les comparses necessitarien un suport econòmic una mica més fort, no? Perquè és molt difícil. Ho estàvem parlant fa un moment, és superdifícil treballar. Hi ha una part darrere d'equip tècnic, artístic, dissenyadors, modistes... És que és impressionant el treball que fem, no naltros, totes. Les 15 que van sortir ahir, les 30 que sortiran dissabte, fem un treball espectacular, espectacular. I a vegades necessitem ajuda que no tenim. Crec que estem d'acord. Ho estem. Perquè el premi que heu rebut, quin valor econòmic té? Naltros... 800 euros. El primer 800. I nosaltres 500. Per tant, per parlar... Bueno, i el ninot, naltros el ninot, però perquè el ninot és un element molt representatiu, no?, de guanyar disfressa d'or o el Carnaval de Tarragona, no? Us dona per pagar dos o tres disfresses de la comparsa, eh? O una. Bueno, depèn. Sí.
Molt bé. No sé si el fet d'aquestes posicions que hem obtingut a vegades coincideix amb la rua o no, o encara no hi ha res vist? Encara no hi ha res. No, hi ha res. Són concursos tan diferents. La gala de la disfressadora és una gala molt diferent, perquè al final estàs veient una disfressa individual. I després a rua sempre surten coses molt diferents. Per lo general, cada comparsa treu tratges que no tenen res a veure. Hi haurà moltes sorpreses per part de tots. Sí, sí. Però no acaba sent també un, al final un reflex del que és, un tastet. És molt possible que passi? És a dir, sí, que disc 45 s'acabi fent en el primer premi de la Rua de Carnaval. Però és depèn. És depèn de com enfoqui cada comparsa les rues. Llavors, és que... Hi ha comparses que no han sortit, exacte, també. Exacte. I l'execució de com vagi és difícil, també. Com desfilem, si exacte, quadra, si es veu bé, les llums, la música sent bé, funciona bé, o sigui, hi ha moltes coses que no ho podem prendre com a referent, crec jo. No té res a veure. Pot passar de tot. Sí. Doncs haurem d'estar atents. En tot cas, aquesta rua arriba aquest dissabte proper. Ja suposo que esteu ultimant els últims detalls, els últims retocs, perquè també la importància d'haver traslladat fins a la Terra Corena els vostres carruatges, en aquest cas les estructures, també té déu-n'hi-do. Sí. Sí, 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 sí. Mira, aquest matí hem estat junts, sí, Aerodans i naltros i Disc 45, hem estat junts portant les nostres disfresses ara a la nau de les carrosses, i allà ara començarem a preparar totes les carrosses. Disc 45 no ho sé valtros, però Disc 45 està ultimant les disfresses, sí, queden detalls. I sí, setmana... a dia d'avui encara falten coses. Oh, i tant, i el divendres a la nit també. És allò de si haguéssim tingut un dia més, encara haguéssim pogut acabar, no sé què. Si haguéssim tingut un dia més, hauríem ficat més pedres al tratge, sí, i hauríem, sí, de córrer més. I més accessoris, sí, sobretot, sí, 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 segur, sí, seguríssim. I acabaríem una hora abans de sortir. Sí. Bueno. Això passa, eh? Sí, en tots els àmbits. Què és el més complicat? Més enllà, doncs, ja ho hem dit, la part econòmica, la part financera, de quadrar les xifres, que de vegades hi faltarien suport. Què és el més complicat a l'hora de centrar-se i posar-se a treballar en el carnaval d'un any? És a dir, l'agafar la idea, el tenir la idea, o l'executar-la? L'executar-la. Sí, jo sempre dic que el primer de tot costa molt. Sí. El primer gorro, sí, és primer tratge... Uf, horrible. El primer tratge, sí, li dones voltes pitjor, jo crec, un munt de vegades. Perquè has de fer mil, sí, proves, sí, has de canviar mil, sí, coses, sí, i mai t'acaba de convèncer, sempre, sí, has d'acabar d'afegir alguna cosa. És molt difícil portar una idea a una realitat. Sí. Sí, i crec que... I que quedi com tu has, sí, imaginat. Sí. Exacte. I crec que coincidirem en que també és molt difícil portar-ho tot a terme al carrer. Sí. Coordinar àudio, carrosses, sí, generadors, jo crec que la part gent... més difícil de fet és aquesta. Jolín. Perquè això a més és... has de contactar amb molta gent, sí, has de buscar ajuda, i sempre, sí, és molt difícil trobar-ho tot. Sí. Més enllà de la... Però val la pena, no, tu, aquesta feinada, home, després? I tant, que val, sí, la pena. Hi ha gent que s'ha de agafar vacances, no?, per poder-lo dedicar al... Sí. Presente. Sí. Avui tots hem agafat un dia de vacances per poder aquest matí anar a buscar les disfresses, i descansar, i bueno, estar aquí. Bueno, descansar. Bueno. Descansar. Jo creia que podria descansar, però no hem descansat molt. De comillas, Cris. Una altra de les coses que comenteu que es podrien millorar de la rua és el tema il·luminació d'alguns carrers. Sí. I de... Totalment, sí. Sí, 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 sí. Jo sóc partidari, jo a mi m'agradaria que el carrer estigués il·luminat. Perquè vas a altres carnavals, perdó, vas a altres carnavals i és impressionant la il·luminació del carrer. Sí. O sigui, per exemple, la gala disfressador, quan veus els tratges dins, sí, de l'escenari, un tratge llueix molt, sempre. Perquè tot el que has fet mínimament que tingui una mica de lluentor es veu molt, molt més bonic. En canvi, al carrer has de fer coses molt més brillants perquè es puguin valorar la meitat del que es valoren amb una bona il·luminació. En el cas del jurat, és el mateix jurat, el dels dos concursos? Sí. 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 Creiem que sí, però... Mai se sap qui és, no? No, no, és una cosa que és... No. Ahir anaven amb carpetes blaves.
Però no sabem qui ja has clitxat. Doncs no. Si el dissabte hi ha carvedes blaves, vaja, ja sabrem, que són, són els mateixos membres del jurat. Escolteu, ho hem de deixar perquè se'ns acaba el temps i ara hem de repassar l'agenda abans d'encarar el tram informatiu del programa. Ara quan marxeu de la ràdio, que és el que suposo que ja us n'aneu, no? Cap a de perfilar cosetes de cara al carnaval, no? Què és el que és el més immediat que heu de fer ara? Carrossa. Sí. Que sempre ho deixem per l'últim. Sí. Nosaltres hem d'última un detall del tratge. Bueno, el tratge, sí. Bueno, nosaltres crec que també. Jo crec que ara mateix hem d'acabar quatre coses que tenim pendents. De fet, hi ha gent treballant. Sí. Nosaltres igual. Doncs, i quan sortim d'aquí ens anirem a treballar al local, sí. Local, no? També, no? Juntitos. Comentarem l'entrevista allà al nostre local. Que vagi molt bé aquestes feines que queden encara per acabar de tenir-ho tot llest de cara a la Rua de Carnaval del dissabte. Estic convençut de que ho aconseguireu i que tindreu molta, molta sort com la que ahir vau tenir o com els llocs que ahir us vau guanyar en aquesta disfressa d'or, que es pugui repetir, per què no? També el dissabte. Gràcies avui per acompanyar-nos, Marina, Adrián, Paula i Cristina i Javier. Gràcies a tots vosaltres avui. Gràcies a tu. Moltes gràcies. Que vagi molt bé. Adrià, hi participes tu a la Rua des de dins? No, però tot el que faig, soy uno más. Val, és a dir, que també hi treballes, però des d'un altre vessant, tu, en el carnaval. Donant la cobertura. Clar que sí. Adrià, gràcies a tu també. Que vagi bé. Fins ara. Fins ara.